Aviam, la primera és trucar al president de la Generalitat i al president del Govern d'Espanya per comunicar-los que la Eva Candela és l'alcaldessa de Terrassa, poder posar un calendari per parlar de les multituds de coses que tenim que parlar com a tercera ciutat de Catalunya amb el Govern de la Generalitat i el Govern d'Espanya, però alhora també posar a disposició dels dos governs la tercera ciutat de Catalunya. Encarregar una auditoria interna a l'Ajuntament per veure en quines condicions tenim el pressupost. I en tercer lloc, jo penso que és una cosa molt important també que s'ha de fer quan s'entra en un govern, que és dirigir-se als treballadors municipals. Dirigir-se als treballadors municipals per transmetre'ls la confiança amb ells i amb el seu treball, però alhora transmetre'ls ja també quines seran les directrius d'aquest nou govern municipal. Em preocupen en el sentit que, com bé dius, hi ha hagut una contenció molt gran del pressupost a totes les àrees, sobretot les empreses municipals també van amb pressupostos molt ajustats o inclús més baixos que d'altres exercicis. Bé, les obres que s'estan fent i que estem veient els carrers aixecats a la nostra ciutat són de fons europeus. Vol dir que dius, aviam, el pressupost municipal, com és que hem arribat tan ajustats? Bé, doncs ja ho veurem. Habitatge. Si posem més habitatge assequible al mercat, segurament el preu de l'habitatge lliure baixarà. Al Partit Socialista estem d'acord amb la mesura. Estem d'acord amb la mesura mirada des d'un punt de vista general, però el que pensem és que aquest no és el moment per aplicar-la aquí a Terrassa. Ni aquí a Terrassa ni a cap municipi. La proposta del Partit Socialista quina és? Generalitat, que tenim en un calaix des del 2017 la llei de territori. Si realment creieu que en sòl urbà consolidat s'ha d'aplicar el 30% d'habitatge protegit, poseu sobre la taula que sigui d'aplicació a tota Catalunya. Llavors tots els municipis jugarem amb les mateixes condicions. El que sí que nosaltres plantegem i ja havíem implantat en l'anterior mandat i volem tornar a implantar són els agents cívics. Els agents cívics que poden estar als barris, nosaltres pensem que han de ser per districtes, que han d'haver uns agents cívics que fan una solapació amb la policia, amb qüestions sobretot de civisme i de poder ajudar els ciutadans en aquelles situacions complicades en el barri, però que potser la policia no té els recursos en aquell moment perquè no són prous per anar-hi, o situacions que no requereix una presència policial, doncs un agent cívic que no és un agent de l'autoritat. Els serveis públics valen el que valen i les taxes han de tendir a que cobreixin el que costa aquell servei. I precisament el residu és un servei que portem molts anys infrafinançat per les taxes i que això vol dir que l'Ajuntament ha d'aportar un extra a el que s'està recaudant. Nosaltres estem disposats a posar camions de càrrega esquerra. S'ha de veure per quants camions és factible i veure en quines línies. Estic segura, per això, que hi ha més llocs, més situacions com aquesta a la ciutat que amb una càrrega esquerra milloraríem. Sí que pensem que al ser un partit municipalista que només té representació aquí a la ciutat, fa que la tercera ciutat de Catalunya perdi oportunitats en altres llocs. Perquè mira, per exemple, amb la reindustrialització que s'està fent a Europa, on s'estan prenent les decisions? A Europa, a Brussel·les. Cap on venen després els projectes? A Madrid i a Barcelona, a la Generalitat. I aquest partit no hi és. El Partit Socialista guanyarà les eleccions aquí a Terrassa i tornarà a governar, amb tota seguretat. És que el Partit Socialista som capaços d'arribar a consens amb moltíssimes forces polítiques. Qui ho ha demostrat aquí a Terrassa? El Partit Socialista ha governat en d'altres partits sense necessitar-ho. L'única línia vermella que té el Partit Socialista és l'extrema dreta, però crec que a més amb això també estem d'acord molts partits. És que hi ha moltes coses amb les que tenim en comú amb molts partits. Em vindrà de gust el que sigui bo per Terrassa.